3 de l'ordre del dia, presa en consideració de la proposició no de llei sobre la creació d'un servei valencià de meteorologia presentada pel grup parlamentari socialista, a la qual també s'ha presentat una esmena pel grup parlamentari Compromís. Per tant, comencem amb el grup proponent, el grup parlamentari socialista, per un temps de 4 minuts. Gràcies, senyora presidenta. Des del Partit Socialista presentem una proposició no de llei que en l'anterior període legislatiu, concretament el 24 de febrer i defesa per el senyor Juan Ponce, va ser aprovada per tots els grups polítics parlamentaris de la passada legislatura, però que desafortunadament no va avançar en cap direcció. No anem a entrar en els motius concrets per als quals aquesta proposició no es porta a terme, sinó tan sols anem a posar en valor els arguments que al nostre parer pensem fan necessari que la nostra comunitat tinga un servei meteorològic propi. Tal com expliquem a l'exposició de la nostra proposta, volem que s'estudi com desenvolupar una competència replegada al títol quart del nostre estatut, concretament a l'article 49.15. Va ser el senyor Torró el que de forma encertada assenyalava que si va ser previst el servei al nostre estatut d'autonomia no era perquè sí, sinó que els legisladors en el seu moment ja decidiren la necessitat d'aquest servei i el benefici del mateix en tots els sectors. La meteorologia ha sigut un fenomen de gran interès per a moltes etapes de la història de la humanitat, que permetia, inclòs, organitzar el treball del dia a dia. Era una informació útil i pràctica, però en aquests moments és molt més que això. Tal com hem esmentat en anterioritat, és una ciència que aconsegueix una significació en les diferents àrees de gestió, que facilita la planificació i orientació de les mateixes, per la relació directa en totes i cada una d'elles. Les prediccions, les dades meteorològiques en temps real, les històries, poden ser fonamentals en la presa de decisions, i la millor forma de tindre una informació cada vegada més precisa passa per la territorialització del servei, que en el nostre cas és encara més rellevant per la singularitat de les característiques climatològiques de la nostra comunitat. Per a l'economia, el clima i el temps s'ha de tindre en compte en qualsevol programa d'estratègia de desenvolupament econòmic, doncs determina la falta de recursos naturals o la possibilitat d'aprofitar-los al màxim com a font d'energia renovable. Doncs una bona sèrie de dades fa que es puguen optimitzar les inversions en energies sostenibles. Aporta reducció de despeses en instal·lar les indústries en els llocs pertinents. En l'agricultura, les prediccions són fonamentals per a tindre èxit en les collites, per a saber exactament el moment de la sembra, la planificació de reg o el tractament preventiu de diferents plagues que es desenvolupen en funció de les condicions climàtiques. Evidentment, es permet anticipar-se a situacions anòmales per falta de pluja i així fer polítiques de prevenció per a fer front a situacions de sequera extrema. En temes de transport, tant la seguretat, l'eficàcia i la regularitat del mateix, per mar, per terra o aire, depenen de les condicions i prediccions del temps. Els desplaçaments per carretera, el tràfic de les ciutats poden ser gestionats de forma més eficient si es té en compte tota la informació que aquest servei ens pot oferir. En protecció civil pot ser essencial, doncs pot significar el salvar vides, evitant o reduint les conseqüències de les catàstrofes naturals. Pot previndre incendis forestals o inclòs protegir la salut humana. També en el turisme, en la pesca, en la lluita contra el canvi climàtic o en molts altres sectors resulta una ferramenta de gran importància. Per tot això, des del nostre grup, volem que la nostra comunitat aposti de forma ferma per un servei que evite despeses innecessàries, centrant els esforços on estiguen les carències, evitant duplicitats pel que és indispensable la cooperació amb les organitzacions que ja tenen competències en meteorologia, de forma similar al que ja està fent-se en altres autonomies. Volem que es posi en valor la xarxa d'estacions meteorològiques distribuïdes per tot el territori i s'estudi la viabilitat de la posada en marxa d'un servei de meteorologia que presti assessorament a totes les àrees de la Generalitat. Volem instar al Consell a que contacten les diferents entitats de meteorològics aficionats per comptar amb la seva opinió i la possibilitat de sumar les seues estacions i que s'inici les converses oportunes en ANET per aconseguir acords de cooperació mútua i poder establir contactes amb totes les entitats públiques i organismes sense ànim de lucre que puguen sumar-se al projecte de gestió del Servei Valencià de Meteorologia. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Briet. Per a la defensa de l'esmena presentada, el grup parlamentari Compromís, la il·lustre diputada, senyora Ferrer, per un temps de 2 minuts.
Sí, evidentment, des de Compromís estem d'acord amb aquesta iniciativa perquè, evidentment, recolza la que ja se va aprovar a instàncies nostres en la legislatura passada. L'esmena que presentem es refereix estrictament a una especificació que fa la proposta del Partit Socialista quan diu que la posada en marxa d'aquest servei valencià de meteorologia es prenga com a centre de control l'actual IVIA. Nosaltres considerem que en el procés en el qual estem immersos de reordenació de la pròpia administració pública valenciana, de reordenació del sector públic instrumental, en el qual, per exemple, tenim la Fundació de la Comunitat Valenciana Centro d'Estudis Ambientals del Mediterrani, que té una experiència molt sòlida en aspectes de línia de treball de meteorologia. Després també està la infraestructura disponible i la gent que està treballant en l'IVIA. Creguem que s'ha de partir de tots els actius que tenim al nostre abast en el sector públic valencià per tal de coordinar i, evidentment, col·laborar amb l'administració, en aquest cas de l'Estat, amb AEMET, i molt especialment també amb totes les entitats de meteoròlegs aficionats que estan en xarxa en el nostre territori i, per tant, densifiquen aquesta xarxa que permeteix obtindre més dades i, per tant, calibrar millor els models de predicció, que són fonamentals, com va dir el senyor Briet, per moltes activitats, per moltes dimensions socioeconòmiques, ambientals i de seguretat de les persones. Per tant, és aquesta precisió la que volíem fer des del grup parlamentari Compromís i d'aquesta manera fer més viable l'exercici de la competència que tenim en el nostre Estatut d'Autonomia. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Ferrer. I ara, per a fixar posició, grup parlamentari... perdó. Per a l'acceptació de l'esmena, el grup parlamentari socialista, per un temps de 2 minuts. Simplement dir que sí que s'ha acceptat l'esmena i el que es pretén és que amb aquest estudi, per suposar que no es dupliquen ningú tipus de serveis, però que es doni fi a aquesta necessitat que creiem que és tindre un servei meteorològic propi per les característiques de la nostra comunitat. S'accepta. Gràcies, senyor Briet. Ara, per la fixació de posició, ara sí, grup parlamentari Podem, per un temps de 2 minuts. Gràcies, presidenta. L'Agència Estatal de Meteorologia, l'AEMET, va dividir les competències per territoris i a la Comunitat Valenciana li correspon fer les prediccions d'oratge marítim i aeronàutic, mentre que des de Madrid i Barcelona s'encarreguen de fer la predicció i vigilància de fenòmens com les pluges, que són essencials per a una multitud de sectors com són l'agricultura, la pesca, l'aviació, la prevenció de riscos i l'estudi del canviament climàtic. La Comunitat Valenciana compta amb una gran quantitat d'estacions i xarxes meteorològiques pertanyents a entitats tant públiques com privades. Entre les estacions públiques cal destacar les de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, del Segura i de l'Ebre, les de l'IVIA, l'Agència Valenciana de Turisme, el SEAM, les universitats, les estacions d'ajuntaments i d'instituts. Entre les estacions privades cal destacar l'existència de diverses xarxes d'aficionats al llarg de la Comunitat Valenciana. El nostre territori compta amb una gran quantitat d'infraestructures, però caldria, i ens alegrem que es fa aquesta proposta, perquè cal
coordinar-les per tal de posar-les a disposició d'un servei d'utilitat pública tan important com és el meteorològic. Necessitem començar ja a dur avant aquesta tasca. Les dades de totes aquestes estacions es poden tractar per tal d'estudiar com ens afectarà el canvi climàtic, donat que les sèries i els estudis són una part fonamental de la meteorologia. Igualment importants són els servicis de prealerta i d'alerta dels fenòmens meteorològics extrems en la prevenció dels riscos per a la ciutadania. En quant als costos, esperem que siguin molt reduïts perquè el Consell assumirà un paper de coordinació de les xarxes existents i arribarà a un acord amb l'agència, i esperem que arribi a un acord amb l'Agència Estatal de Meteorologia. Volem donar reconeixement a una de les associacions que ens acompanya avui, la VAMET, de les associacions d'aficionats, que té actualment censades 673 estacions al territori valencià, de les quals 124 pertanyen a la província de Castelló, 315 a la de València i 235 a la d'Alacant. Aquestes estacions meteorològiques pertanyen a diferents xarxes sectorials, cadascuna pensada per a un ús en concret sense aprofitar tot el potencial que pot aportar. Ens complau l'aprovació d'aquesta proposta i la posada en marxa finalment d'aquest Servei Valencià de Meteorologia. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Gascó. Per a la fixació de posició té la paraula el grup parlamentari Ciutadans per un temps de 2 minuts. Sí, buenos días, señora presidenta. Primeramente, decirle al Grupo Parlamentario Socialista que vamos a votar a favor de esta propuesta. Entendemos y pensamos que la enmienda que propone el Grupo Compromís la mejora sustancialmente y, como bien ha dicho la compañera de Podemos, pedimos sobre todo racionalidad en el servicio que se cree, dado que lo que se pide es el estudio de la viabilidad de la creación de este Servicio Valenciano de Meteorología, y queremos dejar constancia de que en un informe que elaboró la Comisión de Reforma de las Administraciones Públicas y que evaluaba lo que son los servicios meteorológicos, en concreto de 3 comunidades autónomas del que disponen, como es la Comunidad de Cataluña, la Comunidad de Galicia, Gallega y el País Vasco. Y alertaba de las duplicidades en el número de estaciones meteorológicas, se duplicaba la información y se corría el riesgo en muchas ocasiones de que la información fuera redundante. Por lo cual pedimos que este nuevo servicio, que se estudie su viabilidad, evite el tema de las duplicidades, que sea racional en lo que son los costos y también racional en lo que es la información que se va a gestionar, dado que se puede correr un riesgo y sobre todo estén muy bien coordinados, tanto sobre todo con la Agencia Estatal de Meteorología en lo que es el tema de los avisos de prealerta y los avisos a la población civil, puesto que se puede correr el riesgo de una descoordinación y que el ciudadano no sepa de qué servicio atender, las recomendaciones, si es el servicio nacional o es el servicio autonómico. Por otra parte, entendemos que es bueno que se utilicen las estructuras que ya tiene la Administración, como es la Fundación de Centros de Estudios Ambientales del Mediterráneo, que entre sus trabajos están los trabajos de meteorología y climatología, y que se aproveche también pues para integrarse con el IBIA. Muchas gracias. Gràcies, senyor Rojo. Per a finalitzar el debat, té la paraula el grup parlamentari popular per un temps de 2 minuts. Bon dia. Gràcies, presidenta. També anem a manifestar que anem a votar a favor, anem a recolzar la proposta del grup socialista. Entenem que, com soc l'últim ja pràcticament s'ha dit tot el que es podria dir al respecte. Entenem que sí que és important que hi hagi una coordinació en un servici que sí que té tota la importància que es comenta en la proposició i que per tant té una utilitat molt gran. Sí que volem recalcar també la nostra preocupació en el sentit que ha comentat el company de Ciudadanos, de que té que ser un servici que eviti absolutament les duplicitats i al mateix temps que siga racional, que siga eficient, que no hi hagi descoordinació per part de les diverses entitats que puguen haver i que estigui absolutament integrat a tots els nivells, tant a nivell local, comarcal, provincial
de la comunitat autònoma i estatal, no ens oblidem d'això. Seria un error molt gran si per les raons que fora aquest objectiu que estic comentant ara no s'aconseguirà, perquè seria malbaratar diners públics i per tant seria fer un flac favor a lo que és el que representen les Corts Valencianes. Per tant, i ja per acabar, dir que anem a recolzar esta proposició i esperem que tinga molt d'èxit perquè serà beneficiosa per a molts sectors de la nostra comunitat. Gràcies. Gràcies, senyor Bertomeu. Finalitzat el debat, passem a la votació d'aquesta proposició no de llei amb l'esmena acceptada. Vots a favor? S'accepta per unanimitat. Fem un recés de mig minut per a despedir els